sent bé? No tenia més vida que els records esvinçats d'una nit d'estiu, la febre coent de la vergonya i l'aroma d'un vals. Contava sempre la mateixa història, apedaçant greument els sentiments, per tornar de seguida al laberint de núvies i fills que s'inventava. Estic embarassada, repetia al cap de 5 minuts de parlar amb ella, i amb un filet de veu, com el secret més agre del passat, et confessava: no ho digues a ningú, que me'l prendran. Vivia en una cambra d'un bar pàl·lid, al fons del passadís, sobre el tancat. Des del llit, descrostava la paret durant hores i hores amb les ungles, com si busqués en aquell pou de guix una sortida neta a l'altra banda. Quan venien a casa les cosines, tenien por de veure aquella dona esblanqueïda, seca, que no et mirava mai als ulls. En canvi, jo escalava divertit del seu món de llençols i confidències i em deixava gronxar per la follia. Ai, fillet meu, amaga't aquí sota, que vindrà aquella puta i se t'emportarà. De tant en tant, alguna nit d'agost, la sentia udolar com el cabell orfe d'una ventrada, un nyagol que anava omplint la casa de fantasmes. Ma padrina, els diumenges al matí, la portava a la cuina i la rentava. Ella cridava i maleïa com si l'haguessin de matar. Li tallava després les grenyes negres i ella es deixava fer amb l'ànim d'una ovella quan l'esquilen. M'agradava mirar-la contra llum, ja dòcil i calmada, obrint el bec i menjant de la mà de la padrina. Mai ningú hauria dit que aquella boca, cega i dement, reclosa 40 anys sota el cel dels invàlids, va ser jove algun cop, càlida i tendra. No quedava cap foto de la noia que un dia anava al ball amb vestit nou. Quan va morir, tenia 60 anys i no res més, ni el nom. Ningú no va plorar. Ja descansava. Tots descansaven.